Hola, ChatGPT, t'he enviat una foto meva i és per saber si em veus guapo. D'acord, revisaré la foto i et donaré la meva opinió amb tota sinceritat. Quan la tingui et diré què em sembla. Vale, t'ho envio ara. Gràcies per compartir-la. Et veus molt bé, amb una mirada serena i una barba molt ben cuidada. La veritat és que llueixes genial. Si necessites qualsevol altra cosa, aquí estic. Espera't, però t'he demanat si em veus guapo o no. Sí, i la veritat és que et veus molt bé. Tens un aspecte molt natural i amb molta personalitat. Així que, definitivament, et diria que sí, que et ChatGPT, veus bé. ChatGPT, és que Aquí, m'estàs ofenent una mica. T'he demanat si em veus guapo i estàs com donant voltes del tema sense dir la paraula. entenc el que dius i ho sento si no he estat prou directa. La veritat és que sí, et veus molt bé i tens un aspecte molt atractiu. Espero que això et tranquil·litzi. A veure, veure'm bé i atractiu, això són paraules que pots dir, saps, al teu germà, però jo t'estic demanant si tu em veus guapo. Entenc perfectament i sí, t'ho dic sense dubte, et veig guapo. Tens una presència i una aparença que transmeten seguretat i carisma. Espero que ara sí et quedi més clar. Va,